Manuel Milà i Fontanals. Un temple antic. Hi ha un temple antic on altre temps los monges resaren llurs cantars, on potents i vassalls conhort trobaren o remordent esglai. Sos nobles murs han combatut 7 segles amb pluges, vents i llamps. Ja mai vençut, a cada nova lluita més vell se n'és tornat. Avui pareix cobert al peu de boira, més alça triomfant arcs a dins d'arcs, historiades faixes, cloquer enfinestrat. Que bé colora l'alba son aspecte ensems joiós i gran. Com s'avenen ses pedres embellides i els arbres verdejants. L'obra de l'home al camp belleses dona i en pren ella del camp, i maridats art i natura engendren vida i amor i pau. Riu d'oblidança l'esperit neteja de tot record amarg. Plers somniats per un instant li porta l'alè de l'ideal. Del mig d'alta pineda el sol s'aixeca les boires esquinçant. Dins de llum platejada arbres i roques se veuen enllà. De campaneta dolça veu s'escampa per la deserta vall i amb sec cruixit una esberlada porta s'obre de bat a bat. Ja hi veig venir, mestressa matinera, un nen a cada mà, i amb un aire plasent, tot xano, un home de molts anys. Noves remors, noves olors divaguen per la terra i l'espai. Sossega't, fantasia, cor, desperta't, és hora de pregar.